Vinga, Xavi. Aquí anem per baix. Estem escalant amb ensamble, no fiquem seguros i ens anem assegurant amb la mateixa roca, buscant forats. Ara apareixerà per allí el Xavi. Ja haurem acabat aquest tros d'aresta tan fineta. S'ha de vigilar bastant. Aquí les roques. I el Xavi. I espectacular. Està bé. He calculat les ulleres. Aquí mi amigo el de sonido, porque yo soy de cámara. ¿Qué tal, Xavi? Molt bé, no? Puta mare. Sí, m'agrada. Disfrutant. Disfrutant. Tenim gent allà a les tempestades, l'aleta allà al fons, com deia, i ara anem a continuar per l'aresta aquesta. Anem tots carregats de material, heu vist? Sembla que tindrem aquí... I ara, tu, i a continuar. Que ara no és la 1. Jo crec que anem molt bé de temps. Y nada, a seguir disfrutando de la maravillosa escalada de l'Aneto. Ja heu vist que és aquí una mica anar buscant tot lo que trobem. Anar ligeros, en ensamble. Y nada, eso es todo, amigos. Una plaqueta chula, la passem y nada. Esperem que el Xavi passi. Assegurarem naturalment per aquí. Això, que maco, heu vist quin seguro. Dóna confiança, eh? No dóna gaire confiança. I nada, pati per la dreta, pati per l'esquerra. Aquesta i ens queda aquesta mega aresta que ara ja això és la glòria comparat
Amb el que hem fotut a baix. I ara veus on vas i cap on vas. Vols dir? Sí, de la Neto. Hem vingut tota aquella cadena. A més està dur com una pedra. Tenim tots els monedos del cim. I ara marxem. Oh, Xavi, ja tens les aquestes pestates. Ja hem fet igualment, Una de més, però hem fet igual. Sempre pot passar aquesta encigadell. Que si haguéssim anat tu i jo, doncs no hagués passat res. Arribes aquí una hora més tard i no saps ben bé l'horari, saps? I bueno, ens hem arribat una mica, hem tardat una mica més de normal. El problema és saber que els altres estan allà esperant-te I què han passat? i ja han passat. Bueno, anem a fer el pas de Mahoma. Ja he trobat que coneix bé. L'he trobat que coneix bé aquest pas. Home, l'he fet un parell de vegades. És el pas de Mahoma. Jo l'he fet. L'altre em vaig quedar al collada. Va, Ranquillo per aquí. Va, Ranquillo per acá. L'única caiguda cap allí. Així tenim el Ferran Vila, pròxim grimpero. S'està entrenant amb els millors. Està aprenent a ser un jabalí. Arrenco per aquí no tant. Bueno, això, senyors, és el pas de Mahoma. Famós al mundo entero. Aquí és més finet ja, veieu? I s'acaba allà. Ara deixar fora mal el Xavi. Senyors. Això és el pas de Mahoma.